Bon dia a tothom, bones dies a tots. Des de Ciutadans volem fer una valoració de tres qüestions que estan a sobre la taula i que creiem que són fonamentals. Poder explicar als ciutadans doncs, la realitat de moltes de les coses que passaran i que han passat entre el dia d'ahir i el proper diumenge. Hi ha tres temes fonamentals que creiem que mereixen una valoració política. El primer d'ells és que hem tingut coneixement des de Ciutadans, ahir vam tenir coneixement, que el Consell d'Administració de la Corporació de Mitjans Audiovisuals va decidir concedir la categoria d'anunci exempt element, anunci considerat com un anunci d'una organització no governamental a l'anunci de la manifestació, que anuncia la manifestació de demà. Com anava dient, des de Ciutadans hem tingut coneixement de que ahir el Consell d'Administració de la Corporació de Mitjans Audiovisuals va decidir, pràcticament per unanimitat, tret d'un vot, del que hem tingut coneixement, donar la consideració d'anunci exempt de pagament a l'anunci que han fet per anunciar la manifestació de demà dissabte. L'anunci d'Òmnium Cultural, l'anunci de les persones que donen suport, l'anunci del president Barrera, del president Pujol, aquest anunci, segons el que hem tingut coneixement, els sortirà gratis a les entitats, als partits, aquells que ho posen i que ho emeten per la Corporació de Mitjans Audiovisuals. Jo vull recordar que hi ha dues normatives que afecten en aquests anuncis. La primera fa referència a no publicitat política fora de campanya electoral. És a dir, des de Ciutadans, com qualsevol altre partit que respecti les normes, demanem que es compleixin les lleis, la llei de l'audiovisual, la llei que fa referència a la corporació, i per tant recordar que no es poden fer anuncis polítics fora de campanya electoral. Ho dic perquè ens aplica a tots i ens afecta a tots, i també a nosaltres, i per tant no volem que alguns tinguin privilegis pel fet de ser majoria, govern o digui-li com es digui. Per tant, estem en contra de que s'incompleixi aquesta normativa i estem en contra de que surti gratis. Perquè clar, com se li explica als ciutadans, als empresaris que estan reduint la seva publicitat, a moltíssima gent, que aquest anunci, que té un cost, i que té un cost publicitat des del passat dimecres, que hi ha cunyes de ràdio a la corporació, els hi sortirà gratis a alguns partits polítics, a Òmnium Cultural i a tots els que formen part. Per tant, demanem igualtat de tracte. I el que volem és, primer, que no es puguin fer anuncis, perquè si a Ciutadans ni a qualsevol partit se li permet fer anuncis polítics fora de campanya, tampoc se li pot permetre, en aquest cas, els que impulsen aquesta manifestació, Som una nació, volem decidir, i tampoc volem que els hi surti gratis, que paguin religiosament el que costa la factura, com qualsevol ciutadà, com qualsevol empresa. Per què tenen aquest privilegi? Per què la corporació decideix que sigui gratis? Per què coincideix, en aquest sentit, que els mateixos que aproven aquesta exempció són els partits polítics que formen part de la corporació? Perquè clar, Esquerra, Iniciativa, PSC i Convergència han designat uns representants al Consell d'Administració i aquest Consell decideix considerar exempt un anunci de pagament. Per tant, nosaltres estem en contra de les dues qüestions, que es faci publicitat i, si s'ha de fer, que es pagui. El que no pot ser, i els ciutadans no poden entendre, és que no paguin i tinguin un privilegi a sobre que estan a la Catalunya Oficial, a sobre que estan al govern, a sobre que estan els partits polítics ficats, els sindicats o Òmnium Cultural, doncs que a sobre no paguin el que farien pagar qualsevol altre ciutadà o qualsevol empresa. Per tant, nosaltres denunciem això. I per tant, també això resumeix una mica el contrari del que diu l'esport, el contrari del títol d'aquest esport. Aquest esport parla d'un somni. Un somni, segurament, pels que s'estalvien pagar l'anunci. Un somni, possiblement, pels sobiranistes o els independentistes. Però un malson pels que han de pagar els anuncis de TV3 religiosament com qualsevol ciutadà. Un malson pels ciutadans que saben que la seva corporació permet, o els seus polítics que representen aquest Consell d'Administració, permeten que els surti gratis un anunci a determinades entitats. Un malson per les subvencions que s'emporten aquells que encapçalen demà la manifestació. Per tant, mentre per uns és un somni, per molts ciutadans que paguen els seus impostos, per molts ciutadans que no són independentistes, és un malson, econòmicament parlant i políticament parlant. I evidentment, al marge d'aquest malson, el que sí que volem dir és que tot aquest enrenou que hi ha hagut, nosaltres ho considerem una fugida endavant. La manifestació de demà és una fugida endavant d'uns incompetents. Una fugida endavant de qui han fet malament les coses. És a dir, demà es manifesten aquells que són incapaços de fer una llei en un marc jurídic constitucional. Demà es manifesten aquells que són incapaços d'assumir quines són les regles de joc. Demà es manifesten els incompetents, perquè no són competents per fer lleis constitucionals, i es manifesten els subvencionats, els que viuen d'aquesta incompetència i d'aquests incompetents. Aquests són els que demà encapçalen la manifestació. I per tant, jo crec que demà es tanca una etapa a Catalunya, o possiblement el diumenge, després en parlarem. Potser aquest cap de setmana es veu al final d'una etapa a Catalunya, d'una cruïlla, on tenim
i hem de triar entre els incompetents que són incapaços de fer lleis constitucionals o cap a un marc que respecti la Constitució, l'estat autonòmic, l'estat de dret i les regles de joc. Jo crec que aquest és el canvi possible que pot haver a Catalunya. O continuem igual, o seguim fugint endavant, o seguim embolicant-nos amb la senyera per tapar la incompetència i la corrupció, o canviem aquest cas de via, canviem de carril i anem cap a una sortida d'una Catalunya que torni a ser un motor econòmic, que torni a obrir-se a Espanya i a Europa, que torni a deixar de tenir incompetents al davant i que pugui tenir gent competent que vulgui buscar la convivència i no la confrontació contínua entre catalans i entre catalans i la resta d'espanyols. Nosaltres creiem que estem davant de Cruïlla, es tanca una etapa de 30 anys, el cas Palau, el cas Pretòria, la comissió que estem vivint, l'Estatut i la sentència del Constitucional, per cert, que possiblement avui pel que diuen la tindrem, tanquen una etapa de 30 anys i ha d'obrir una nova etapa. I la pregunta és, què volem, el mateix que els 30 anys que hem viscut o volem un canvi? O volem canviar una nova etapa? Volem obrir una nova via? Una via de convivència on no es divideixi la gent? On no anem cap a l'abisme de la independència, sinó que ens situem en un espai de l'estat autonòmic d'un estat descentralitzat, però coordinat, solidari entre si i que la gent hi col·labora. Aquest és la nostra via. La via de Ciutadans és aquesta segona. I hem de trobar les fórmules i les majories suficients per aconseguir que en un futur Catalunya no es baralli contínuament perquè som. Ja sabem què som. Ara falta gestionar les coses. Ja sabem que som un estat descentralitzat, ja sabem que som una comunitat autònoma amb autogovern. I és el que volem des de Ciutadans, autogovern, ser una comunitat autònoma d'Espanya i estar a Europa. És el que nosaltres volem. I aquest és el debat que hem de produir. Si alguns volen doncs, anar cap a la independència, és legítim que es presentin a les urnes, però que no utilitzin els recursos públics, que no es manifestin amb la senyera, sinó ho facin amb l'estelada, que deixin, en definitiva, que la majoria de ciutadans se sentin representats per les seves institucions. Finalment, només cal recordar que, ho deia abans, les subvencions. Només cal recordar una xifra que està publicada al DOC, al document oficial de la Generalitat. Qui demà se suposa que encapçala i munta la manifestació, qui se suposa que és una entitat de la societat civil, qui se suposa que és una entitat de la societat civil, ha cobrat, des del 2004 al 2010, 7,6 milions d'euros de la Generalitat. És a dir, si vostès calculen, estem parlant de més de 1.200 milions de pessetes, quasi 1.300 milions de les antigues pessetes de subvenció directa de la Generalitat a Òmnium Cultural. Un Òmnium Cultural que, a més, està incomplint el seu conveni amb aquests diners que se'ls dona, perquè se suposa que aquests 7,6 milions són per fer actes amb finalitats culturals. Ja em diran vostès quin acte de cultura tenim aquest dissabte. Si això no és política, si fer una manifestació amb totes les entitats, som una nació, volem decidir, si això és un acte cultural. Nosaltres creiem, és evident, que Òmnium està incomplint i que ningú està vigilant la finalitat dels diners que se'ls dona. Per tant, tenim al capdavant uns senyors que reben diners incomplint un conveni, 7,6 milions d'euros de les butxaques dels catalans, una sèrie d'incompetents que han estat incapaços de fer aquestes lleis constitucionals, i tot això sí, amb una fugida endavant, culpant, com sempre, a Catalunya, a la resta dels nostres mals. Jo crec que és moment de fer autocrítica i de saber què hem fet malament. Parlant d'una altra qüestió, i parlant de dignitat, dintre del mateix àmbit s'ha parlat molt aquests dies de dignitat. Miri, des de Ciutadans creiem que si hem de parlar de dignitat, podem parlar i ens podem passar hores parlant de dignitat. Però podríem parlar de la dignitat o de la indignitat que hem vist aquests dies amb la informació que ha anat sortint al cas Palau. Això és digne o és indigne? La dignitat d'alguns corruptes que han participat en aquesta trama de corrupció. La dignitat d'acatar i fer complir les sentències. És a dir, és més digne saltar-se les sentències o és més digne complir-les? Però al final, el concepte de per la dignitat de Catalunya, a nosaltres el que ens agradaria dir és que és digne. A nosaltres digne ens sembla que és la democràcia, respectar les normes de joc i defensar legítimament els interessos i les ideologies de cadascú. És digne no tenir en compte tothom? És digne dir que és una manifestació unitària quan falta gent? És digne dir que és en nom de l'Estatut quan és contra una sentència? Així. És digne que es parla en el nom del poble de Catalunya? Jo crec que alguns no s'han donat compte encara, o no volen fer-ho, del que ha passat aquests 7 anys. L'Estatut de Catalunya que va votar un de cada 3 catalans a favor i dos de cada 3 se'n van a la platja o van votar en contra, alguns volen fer veure que és un estatut de tothom, un estatut, un clam demanat des de la ciutadania. Jo recordo la cara del senyor Maragall i la cara del senyor Saura quan es va votar l'Estatut, amb un 48,6% de participació, i estaven amb una cara, com es diu col·loquialment, a quadres, perquè s'esperaven una participació massiva. I el dia 18 de juny de 2006 tenien la cara pàl·lida. Tenien la cara pàl·lida de veure que no hi havia anat a votar ni la meitat dels catalans. Però alguns es van voler fer veure ràpidament i fer oblidar allò. I allò, el que està passant és conseqüència del que va passar.
no va mobilitzar, no és una cosa que va engrescar la ciutadania i a més no va ser un estatut de tothom. I això estem amb les conseqüències que estem. Podem fer les coses, rectificar i trobar les fórmules per fer els, tornar a construir els ponts entre els que estaven d'acord amb aquell estatut i els que no ho estàvem, o podem seguir fugint endavant i tensant l'acord de la societat catalana. Nosaltres som partidaris de tornar enrere democràticament, refer les lleis que s'han fet inconstitucionalment i posar els punts en comú que tenim tots els ciutadans de Catalunya i tots els grups parlamentaris. Si volem seguir fugint endavant i dividint entre dos la societat catalana, entre els sobiranistes i els que no ho som, doncs segurament acabarem cada cop més lluny i cada cop amb una Catalunya més irreal. Perquè la Catalunya real, la que té els problemes diaris, doncs segurament no es troba entre aquesta gent que té la preocupació de l'Estatut. Avui tenim sentència i lògicament no la podem valorar, o tindrem possiblement sentència i esperarem a que arribi, serem prudents, llegirem els folis, espero que tothom ho faci també i que no sortim a dir les coses abans de llegir la sentència i per tant nosaltres no volem fer ara us d'ara encara aquesta sentència, però sí que estem convençuts que la sentència tanca un cicle, com deia, la sentència tanca un cicle de desenvolupament d'un estat autonòmic, d'uns límits i que alguns han superat els límits i se'ls ha de dir quins són els límits constitucionals i per tant jo crec que aquest és l'etapa que tanquem és aquesta. I ja per últim, una qüestió menor però que acaba cobrant més importància, igual importància o més importància que la pròpia situació política, no? Que és el famós tema de si es col·locaven a Barcelona pantalles o no per veure la selecció, i nosaltres l'únic que podem dir és que, bé, per una banda ens congratulem de que després de demanar 4 sol·licituds per nosaltres poder intentar posar aquesta pantalla juntament amb una col·lecta popular, com volíem fer, després de rebre 4 nos i 4 denegacions arbitràries del senyor Hereu, finalment el senyor Hereu hagi claudicat davant de la realitat. Jo crec que si va sortir dimecres a la nit al carrer, hauria de veure doncs, una Barcelona plena de gent celebrant, com normalitat, com a qualsevol altra part d'Espanya, la victòria de la selecció. Per tant, nosaltres els 2006 tenien la cara pàl·lida. Tenien la cara pàl·lida de veure que no hi havia anat a votar ni la meitat dels catalans. Però alguns ens van voler fer veure ràpidament i fer oblidar allò. I allò, el que està passant és conseqüència del que va passar. No va mobilitzar, no és una cosa que va engrescar la ciutadania i a més no va ser un estatut de tothom. I això estem amb les conseqüències que estem. Podem fer dues coses, rectificar i trobar les fórmules per tornar a construir els ponts entre els que estaven d'acord amb aquell estatut i els que no ho estàvem, o podem seguir fugint endavant i tensant l'acord de la societat catalana. Nosaltres som partidaris de tornar enrere democràticament, refer les lleis que s'han fet inconstitucionalment i posar els punts en comú que tenim tots els ciutadans de Catalunya i tots els grups parlamentaris. Si volem seguir fugint endavant i dividint entre dos la societat catalana, entre els sobiranistes i els que no ho som, doncs segurament acabarem cada cop més lluny i cada cop amb una Catalunya més real. Perquè la Catalunya real, la que té els problemes diaris, doncs segurament no es troba entre aquesta gent que té la preocupació de l'Estatut. Avui tenim sentència i lògicament no la podem valorar, o tindrem possiblement sentència i esperarem a que arribi, serem prudents, llegirem els folis, espero que tothom ho faci també i que no sortim a dir les coses abans de llegir la sentència i per tant nosaltres no volem fer ara o d'ara encara aquesta sentència, però sí que estem convençuts que la sentència tanca un cicle, com deia, la sentència tanca un cicle de desenvolupament d'un estat autonòmic, d'uns límits i que alguns han superat els límits i se'ls ha de dir quins són els límits constitucionals i per tant jo crec que aquest és l'etapa que tanquem és aquesta. I ja per últim, una qüestió menor però que acaba cobrant més importància, igual importància o més importància que la mateixa situació política, no? Que és el famós tema de si es col·locaven a Barcelona pantalles o no per veure la selecció, i nosaltres l'únic que podem dir és que, bé, per una banda ens congratulem de que després de demanar 4 sol·licituds per nosaltres poder intentar posar aquesta pantalla juntament amb una col·lecta popular, com volíem fer, després de rebre 4 nos i 4 denegacions arbitràries del senyor Hereu, finalment el senyor Hereu hagi claudicat davant de la realitat. Jo crec que si va sortir dimecres a la nit al carrer, hauria de veure doncs, una Barcelona plena de gent celebrant, com normalitat, com a qualsevol altra part d'Espanya, la victòria de la selecció. Per tant, nosaltres ens congratulem que hagi estat així, lamentem que ens haguem hagut de perdre 6 partits que podíem haver vist, com la resta de ciutadans de Catalunya i d'Espanya, però això és el que ha volgut fer el senyor Hereu i el PSC. El problema, com sempre, és que els complexes del PSC i les seves hipoteques les acaben pagant els ciutadans. I les hipoteques són lògiques, que governen amb Esquerra Republicana, i els complexes ja sabem quins són. No? És aquest complexe de que volen fer incompatible ser català amb alhora ser espanyol, o volen fer incompatible poder posar-se contents perquè guanya un equip català a la Lliga o la Champions i fer-ho incompatible amb que la nostra selecció guanya el Mundial. Jo crec que és absurd intentar fer-ho incompatible perquè la majoria de catalans comparteixen aquesta dualitat
i aquest doble sentiment. I nosaltres, aquesta Catalunya, aquesta realitat social que hi ha a Catalunya, doncs, també la compartim i ens sentim molt orgullosos de que la gent amb normalitat pugui defensar i pugui sortir al carrer, posar-se la samarreta que vulgui, defensar l'equip que vulgui i anar a celebrar-ho amb normalitat, i això sí, amb el màxim civisme possible. Per tant, nosaltres diem que el diumenge que ve, en aquest espai de Maria Cristina, doncs hi serem, perquè com a ciutadans de Catalunya volem veure i volem veure triomfar els jugadors de la selecció. No hem d'oblidar que aquesta selecció està encapçalada per jugadors catalans i, per tant, seria absurd, tot i que alguns líders polítics ho han dit, seria absurd que alguns volguessin que la selecció on participen els nostres jugadors doncs, acabés derrotada. Sentíem el senyor Puigcercós dir que pràcticament doncs, que això, que la selecció espanyola no seria res sense els jugadors de Catalunya, però no hem d'oblidar tampoc que la selecció, o en aquest cas Catalunya, tampoc potser seria res sense aquesta solidaritat amb la resta d'Espanya. Per tant, nosaltres no volem entrar al joc ara. I sí, demanaríem al senyor Puigcercós que retiri les banderes d'Alemanya que van posar l'altre dia a les seus d'Esquerra Republicana, quan jugava Espanya contra Alemanya. Dic perquè, clar, és fàcil sumar-se als guanyadors quan un guanya, però home, dir que no juga a la seva selecció i posar banderes alemanes a les seus d'Esquerra Republicana no deixa ser un exercici d'hipocresia i de voler fer una cosa i la contrària. Per tant, sí que demanaríem, com a mínim per l'esport català també, que és important, no? Perquè aquí a alguns se'ls oblida que hi ha molts jugadors catalans, hi ha molts clubs esportius catalans, que el seu somni també en definitiva és projectar-se a nivell internacional, tenir l'oportunitat de guanyar un mundial. I a nosaltres no tenim cap dubte, perquè és pura aritmètica, que quan un suma és millor que quan divideix. Quan un aconsegueix tenir més gent i més gent bona i més capacitat, sigui de Múrcia, de Madrid o de Barcelona, és millor que no fer-se petit. I per tant preferim ser més grans, més grossos, i que no ser més petits i més tanques. Aquesta és la nostra filosofia. Per tant, celebrem que es col·loqui finalment la pantalla, esperem que sigui un comportament cívic dels ciutadans el proper diumenge, i jo crec que alguns doncs, veuran també que el Matrix del nacionalisme doncs, haurà de xocar potser el diumenge amb una realitat que alguns no volem veure. És lamentable que hagi de ser el futbol, és lamentable que hagi de ser el futbol el que ens faci entendre aquesta pluralitat catalana, però benvingut sigui també per altra banda, és a dir, no és la solució, perquè la solució és que el Parlament, les institucions, els mitjans de comunicació, tot arreu tinguéssim aquesta pluralitat, però si ha de ser el futbol, si ha de ser en Puyol, en Xavi o en Casillas, que ens facin veure que és millor sumar, que no restar, que no dividir, doncs benvingut siguis i esperem que tinguin un bon resultat. I res més, si hi ha algun tall que vulgueu que fem en castellà o alguna pregunta, doncs estaré encantat de fer-ho. A ver, para Intereconomía, ¿podrías repetir o condensar en castellano cuando hacías referencia, cuando describías un poco, ponías adjetivos a quienes encabezarán la manifestación? Sí, yo creo que mañana, la manifestación de mañana es una huida hacia adelante, una huida hacia adelante de los que han sido incapaces de hacer leyes constitucionales. En una empresa, en un ámbito privado, a quien hace un informe mal hecho, o a quien hace un mal trabajo, o a quien no le cuadran las cuentas, le echan y le suspenden, ¿no? En este caso deberíamos hacer lo mismo en política. Hay unos señores que impulsaron un estatuto que no se adecuaba al marco jurídico vigente y que tienen que, por tanto, dar explicaciones y pasar cuentas políticas. En vez de hacer eso, algunos se ponen al frente de una manifestación contra las instituciones del Estado o contra las sentencias judiciales. Nosotros creemos que la manifestación del sábado es la manifestación de los incompetentes y de los subvencionados. De los incompetentes porque han sido incapaces de hacer una ley constitucional y de asumir su responsabilidad y su autocrítica. Y de los subvencionados, porque los que la encabezan, no hay que olvidar, Òmnium Cultural se lleva 7,6 millones de euros en 6 años solo de la Generalitat. Y además incumpliendo el convenio, porque evidentemente la manifestación del sábado no es un acto cultural, como todo el mundo sabe, sino es un acto político. Por tanto, nosotros creemos que para algunos esta manifestación es un sueño, sobre todo para los subvencionados y para los incompetentes, porque es el sueño de salir indemnes de todo este fracaso, pero para otros, para la mayoría de catalanes que pagan esas subvenciones de sus bolsillos, o para la mayoría de catalanes que no son independentistas, pues es una pesadilla. Porque desde luego tener que pagar eso, verlo con nuestros propios ojos, ver cómo nuestros recursos se vuelcan ahí y encima que nos digan que es un sueño, pues se convierte en pesadilla. En ese sentido también hay que recordar que nosotros no queremos que se emita el anuncio que se está haciendo porque incumple dos normativas. La primera que dice que no se debe hacer publicidad política fuera de campaña y es un anuncio político y es evidente que la manifestación del sábado está el presidente de la Generalitat, que es más político que eso, o el presidente Barrera o el presidente Pujol. Y por otro lado, nos hemos enterado ayer de que hubo una decisión en la Corporación de Medios que consideraba que este anuncio tenía que ser gratis o tenía que tener una exención por ser considerado un anuncio de una organización no gubernamental o de un ente cultural. Una manifestación, un anuncio que aboga por la independencia, por la soberanía y que además manifiesta y promociona una manifestación política
de ninguna manera puede ser considerada una manifestación de una ONG o cultural. Por tanto, nosotros pedimos que se le cobre hasta el último céntimo ese anuncio a los que lo organizan y, por otro lado, en todo caso, si realmente se considera finalmente que hay, como queremos, indicios de que es un acto político, que se retire. Evidentemente, el CAC ha dicho que hasta la semana que viene no actuará, que es quien debe juzgar finalmente al operador, a la corporación, y evidentemente, si uno se espera que se acabe la campaña, pues por mucho que diga el CAC, lo único que está en todo caso encima de la mesa es si se cobra o no la factura. Y nosotros por lo menos sí que le pedimos al CAC, y pedimos en definitiva sentido común, a que se cobre por aquello que se hace. O sea, cualquier empresario le cobran por hacer un anuncio en la televisión pública, que nos parece razonable, pues a Unión Cultural o a los sindicatos, a los partidos que lo anuncian, también que se les cobre. Yo creo que es lo mínimo que se puede pedir. Sí. ¿Podrías repetir en castellano de las pantallas? Sí. Bueno, yo creo que este fin de semana se va a cerrar una etapa en muchos campos. Uno de ellos seguramente va a ser también el deportivo, ¿no? Y este domingo veremos pues cómo aquello que algunos no querían ver en la calle pues que va a aflorar y se va a ver con normalidad. Desde Ciudadanos celebramos que el Ayuntamiento, a la sexta bala vencida, al sexto partido, acabe poniendo esa pantalla ante la realidad que les ha abordado, ¿no? El pasado miércoles pues se vio una marea roja por toda la ciudad de Barcelona y muchos pueblos y ciudades de Cataluña, que ha sorprendido a muchos. Desde luego a otros no nos ha sorprendido tanto, porque sabemos que en Cataluña hay muchísima gente que, a la vez que es catalán, pues entiende perfectamente que también es español, que a la vez que celebra las victorias de su equipo, del Barça o del Español, pues también celebra las victorias de la selección. Y con esa normalidad con la que la gente actúa en la calle es con la que nosotros hemos pedido que se pusieran esas pantallas. El Ayuntamiento nos ha denegado hasta 4 permisos que hemos solicitado en el registro y finalmente asistido a eso. Nosotros también queremos decir que nos parece lógico, y pedíamos que fuera así, que fuera un acto público. Es decir, en cualquier ciudad, vimos otro día en Alemania, en Berlín, como hasta 50.000 personas llenaban la calle con normalidad, en Madrid, en Valencia, en muchos sitios. No nos parecía que la fórmula fuera enviar a la gente a los cines o al Palau Sant Jordi. Yo creo que la fórmula es celebrar en la calle, un día de verano, una noche de verano normal, pues un partido y una final mundial, que es la primera vez que se produce. Por eso nosotros estamos satisfechos por una parte, pero somos muy críticos y condenamos la actitud de Hereu, que ha tenido que ver que España llegaba a la final, que ha tenido que ver cómo 8 catalanes estaban en esa selección, que ha tenido que ver cómo miles y miles de personas se lanzaban el miércoles a la calle y para reaccionar. Pero bueno, más vale tarde que nunca, y desde luego todo el mundo sabe que Hereu, si por él fuera, no lo hubiera puesto, pero la presión que hemos ejercido algunos, pues ha convertido, entre eso y la ciudadanía sobre todo, que se lanzó a la calle, ha cambiado la situación. Nosotros lo único que queremos reivindicar aquí es que desde luego no tiene que ser el fútbol ni el deporte quien reivindique valores de unión, de suma, de solidaridad entre los ciudadanos y las diferentes comunidades autónomas de España. Creemos que debería ser la política quien llevara esos valores de convivencia, de normalidad, de pluralidad, pero no está siendo así. La verdad es que la política, sobre todo hecha desde Cataluña y mayoritariamente desde las instituciones, está llevando más bien a la confrontación y al enfrentamiento, en la división, intentando dividir a la gente en función de origen, nacionalidad, lengua o sentimiento de pertenencia. Y yo creo que en Cataluña cabemos todos. Y en Cataluña los que son nacionalistas, independentistas, lógicamente tienen cabida, y los que no lo somos también. Y si no encontramos la fórmula de convivir entre todos, pues acabaremos mal, acabaremos cada vez más lejos, cada vez más divididos y una sociedad fragmentada. Y por tanto nosotros apoyamos todas las iniciativas que muestren esa suma. Ya es triste que tenga que ser un abrazo entre Puyol y Xavi o entre Puyol y Casillas quienes muestren más que a lo mejor los líderes políticos de Cataluña o de Cataluña y del resto de España. Pero bueno, lamentamos que sea así, pero bienvenido sea también por otro lado, ¿no? Parece que estos chicos están representando en definitiva unos valores de unos ciudadanos con falta de complejos, de una generación que ha nacido en democracia, y eso es importante, ¿no? Desde luego la esperanza también está ahí, porque hay mucha gente joven que estos días está en la calle con normalidad. El otro día veíamos banderas del Barça junto a banderas catalanas, junto a banderas españolas, sin ningún problema. Y banderas del Español o del Madrid, gente con camisetas de sus equipos y a la vez pues celebrando una victoria de su equipo. Y esa es la normalidad, esa es la realidad de Cataluña. Si algunos desde el Matrix nacionalista nos quieren hacer ver que eso no existe, pues que sigan en sus 13, pero desde luego en la calle la gente habla. Y la calle es distinta a lo mejor de lo que veremos mañana sábado. Pero, en cualquier caso, lo de mañana sábado y lo del domingo, las dos cosas forman parte de Cataluña. La fórmula de Ciudadanos es cómo hacemos casar eso y cómo convivimos, no cómo anteponemos una a la otra. Por tanto, yo creo que la diferencia seguramente de los que no somos nacionalistas es que queremos convivir entre todos y aceptamos que hay gente que es nacionalista o independentista, pero pedimos el mismo espacio y la misma legitimidad para defender las posturas de los que no vamos a ir a la mani, de los que no queremos que se subvencione o de los que no queremos que se den exenciones a esos anuncios.
Molt bé, doncs, moltíssimes gràcies i disculpeu l'espera, que depenia dels companys periodistes també, però us agraeixo molt. Gràcies.